És important tots els anys, és important tots els anys. El tema del finançament ja ve de lluny, ara està en primera fila altra vegada per el tema del deute, però és un greuge que tenim de sempre, no sols nosaltres, sinó les Balears, Catalunya, Canàries, i aleshores és també una reivindicació, com tantes altres, que fem palesa aquest dia. La resposta és la que és, en l'horatge que les previsions s'ha fet, que molta gent que tenia que vindre de les comarques s'ha retregut i no ha pogut vindre, malgrat la seva intenció. I això, bueno, la presència, com sempre, conforme es comencem a caminar, serà més nombrosa.